Parlar del mes de març a Girona és parlar també del Black Music Festival, el primer festival de música negra organitzat a Catalunya i precisament per això transcendeix les fronteres de comarques gironines. Com veieu en aquest cartell, neix a l'any 2002, per tant estem celebrant el seu 20è aniversari, neix a la Sala de la Mirona, i per commemorar aquests 20 anys s'ha organitzat aquesta exposició fotogràfica que recull els moments més emblemàtics, cartelleria, en fi, ara ho veurem. Aquí a la Mercè, al claustre de la Mercè, la podeu visitar aquesta exposició d'aquests 20 anys de Black Music Festival. Com molts de vosaltres sabreu, la música negra neix als Estats Units en un moment on l'esclavitud està autoritzada arreu del país i els esclaus utilitzaven la música per alleugerir les seves penúries, però també per enviar-se missatges en clau. Posteriorment, la música negra evoluciona i es fa popular arreu del món, però els seus orígens estan vinculats a l'esclavitud als Estats Units. Com us deia, el festival neix a la Mirona a l'any 2002, que s'acabava d'inaugurar amb una nit de blues. A partir d'aquell any, el festival comença a créixer d'una manera, jo crec, inimaginable, fins i tot pels propis promotors. Aquí podeu veure alguns dels cartells de les diferents edicions i en aquest cartell d'entrada podeu veure tot el reguitzell d'artistes que han participat en aquests 20 anys del Black Music. Hi ha projectes vinculats de gent jove a qui li arriba la música afroamericana precisament a través d'aquest festival, com per exemple el projecte de la Big Band, de la Black Big Band a Girona, amb gent molt jove i amb una qualitat grandíssima en els diferents concerts que han fet a la nostra ciutat. Per tant, no em queda més que donar les gràcies als promotors per haver escollit Girona a través d'aquesta primera nit de blues com un dels epicentres de la música negra a Catalunya.